L'amor em fa fàstic. Sí, tots els amors són imperfectes. Però imagineu-vos en un que no. Imagineu-vos una vida idíl·lica. Un home perfecte. Una casa perfecta. Uns nens perfectes. Una vida de llibre. Tota la seva carn era un abrandament de dolgor que convergia en un punt amb una intensitat i una tensió gairebé doloroses. César August Jordana. Una mena d'amor. No és que no m'agradi la gent en general. Però si em diuen esquerpa, és que actuo així perquè em fa por que la gent se'n rigui de mi. L'hivern s'acaba. La primavera no tardarà a començar. Les plantes florint. Els colors vius dels arbres i de les flors. I l'olor. Aquella olor única d'una primavera naixent de les cendres d'un hivern passat. És una sensació de llibertat. De puresa. Sóc una persona com qualsevol altra. No tinc res d'especial. Però sé que hi ha una cosa que em canviarà la vida. Per sempre.